Una de les complicacions del fred és haver d'esperar el tren a l'estació de Gavà més temps del que és habitual. És el que està passant a causa de les incidències provocades pels maquinistes de Renfe, que fan que hi hagi importants retards a les línies de Rodalies. Aquest matí, dirigents de la companyia s'han reunit amb representants del CEMAF, el Sindicat de Maquinistes Ferroviaris, per mirar de desencallar el conflicte laboral que des de fa un parell de dies està afectant centenars de milers d'usuaris. Avui, dimecres, totes les línies de Rodalies han continuat acumulant retards de fins a mitja hora i es preveu que si els desajustaments horaris es continuen acumulant, les línies de mitjana i llarga distància també es vegin afectades. Dirigents estatals de Renfe i dels maquinistes s'han reunit a Barcelona per intentar desencallar el conflicte que des de diumenge causa endarreriments i cancel·lacions a Rodalies. Mentrestant, uns 40 dels 450 maquinistes de la companyia, segons fonts de la mateixa, continuen amb la seva vaga de zel. Fins a les 9 del matí d'aquest dimecres ja s'havien suspès 11 serveis i 8 més amb petit endarreriments. Les demores s'estenen per tota la xarxa i oscil·len entre els 15 i els 30 minuts. Durant la jornada de dimarts va haver 55 trens suprimits i 241 van viatjar fora del seu horari habitual. Encara que les afectacions són generals, les línies més afectades són la R1, la R2, que passa per Gavà, i la R4. Pensàvem que avui cada dia es convocava després de 3 dies. I bueno, com sempre, la Renfe com sempre. Tothom fa vaga menys els passatgers. Els passatgers sí que no fem vaga mai. Home, que hi ha altres maneres de solucionar els problemes. Vull dir que tothom treballem i tothom intentem solucionar els problemes d'una altra manera, sense molestar els altres. La Conselleria d'Empresa i Ocupació ha convocat amb dues parts en cas que no arribin a cap acord. El malestar del govern respecte a l'operadora de Rodalies és evident i ha advertit que si Renfe no és capaç de donar un servei com Catalunya es mereix, hauran de buscar una alternativa. Darrere aquesta situació s'amaga el descontent dels maquinistes davant els nous horaris que no es van poder pactar amb Renfe després de molts mesos de negociació. L'empresa, per la seva banda, diu que el que volen els treballadors és més salari i altres millores laborals inassumibles. Aquest últim conflicte va esclatar arran de la decisió de Renfe d'implantar diumenge passat un gràfic reglamentari amb un canvi d'horaris per garantir la mobilitat dels viatgers. 4.860 maquinistas de Renfe lo están cumpliendo y 40 no están cumpliendo. Pues decimos, oiga, usted tiene que hacer cumplir los acuerdos que firma para que su firma sea respetable en el futuro. Els sindicats neguen que els maquinistes estiguin fent una vaga de zel i asseguren que els endarreriments d'aquests dies es deuen a incidències ocasionades per la incorrecta assignació dels quadres de servei. D'altra banda, els trens poden veure's afectats el 27 de gener, quan el Sindicat Federal Ferroviari de la CGT ha convocat una vaga general de 24 hores. La protesta és en contra de la reforma laboral, el retall de sistemes de pensions i la decisió del govern d'allargar l'edat de jubilació fins als 67 anys.